veieu a través d'aquestes imatges, doncs avui a Platja d'Aro, Castell d'Aro, celebrem 30 anys de la Joventut Nacionalista de Catalunya, aquests joves nacionalistes catalans que van néixer fa 30 anys, que han anat succeint-se generacions de gent jove que ha estat treballant pel nostre país d'una manera patriòtica, d'una manera convençuda, i que a més es comprometen a seguir-hi treballant. Ara pel canvi en aquests propers mesos, després doncs també per enlairar Catalunya i per situar-la dalt de tot. I jo els hi estic molt agraït perquè en aquest moment necessitem gent jove compromesa amb moltes coses i amb moltes causes, però també sobretot amb la causa de Catalunya. Nosaltres agraïm a l'Artur que ens hagis volgut acompanyar. De fet, són 30 anys de feina feta per moltes generacions i ara posarem tota la carn a la graella, diguem, per aconseguir el canvi a Catalunya, que és la gent jove d'aquest país, som els més interessats en que hi hagi aquest canvi. El nostre lema és decideix canviar el teu futur i és el que direm a tota la gent jove del país. Gràcies. Molt bé, felicitats pels 30 anys.